En tot cas, acte seguit, parlem d'en Lluís Maria Mandado, que ens explicarà un tema fascinant, que és tot el que està relacionat amb Joana la Boja, que des de fa parell o 3 anys estem relacionant també en Catalunya a través de lectures que ha fet ell d'Orlando Furioso i de les notes que ha pogut exposar en Pep Maioles d'algunes lectures que ha fet. Ens està canviant una mica la perspectiva de tot plegat, i avui, doncs, per acabar-ho de tancar, el Lluís Maria Mandado ens parlarà també de Joana d'Aragó Tita, la Boja, i la seva relació amb els colors. Hola, bona nit o bona tarda. En temps aquests del 1500 s'hauria de començar a dir dames i cavallers. Jo aquest any no volia parlar de Joana Aragó la Boja, però esclar, és que vas trobant coses i l'últim mes he començat a entendre una cosa i com no podia ser menys, que és la tradició, doncs torno a parlar de Joana la Boja. Fa 2 anys us vaig explicar que d'un dinar que tenia en Josep Maioles al costat, vaig dir pio, estem parlant de les coses, del tirant-lo blanc, i ell em diu, doncs Joana la Boja no estava a Tordesillas, estava a Silla, al costat de l'Albufera, al costat de València, i comença a explicar aquesta teoria, i jo li dic, jo sé on t'ho diu en l'Orlando Furiós. Vaig anar a l'Orlando Furiós i faig la conferència de fa 2 anys. Perdó. I llavors, clar, que Joana la Boja no estigués a Valladolid, sinó que estigués a València, té una importància quotidianita de tot, perquè vol dir que la reina de Castella no estava a Castella, estava presonera a Catalunya, perquè els castellans no l'alliberessin i regnés a Castella, en principi. Llavors, tota l'evolució d'aquest procés em porta a veure que Colom es casa amb Felipa de Coïmbra. Per què? Perquè Felipa de Coïmbra pot aspirar o té uns drets reials, que potser no són els principals, però resulta que a Catalunya s'han fet 3 o 4 reis que no eren els principals, però les corts catalanes els legitimen, diuen dels 6 o 7 que ho poden ser, ara ho ets tu. Com que en Colom té fins als càrrecs militars de la Generalitat i té un partit i a més està casada amb la germana d'un antic rei, pot muntar una dinastia parlamentarista a Catalunya. Comencem per aquí. Llavors comença tota aquesta història dels Urgell, del Colom que demana drets reials, tot això. Què passa? Que al cap d'uns anys, i això surt en l'Orlando Furiós, hi ha l'Orlando Furiós que està navegant, i això és el que vaig explicar l'any passat, us ho repasso pels que no hi éreu, pels que teniu mala memòria, i el criden, o sigui, està passant per la costa, i una senyora important li diu, escolta, vine cap aquí, entra en aquest llac, en aquesta boca d'aigua, perquè hi ha una senyora molt important que necessita la teva ajuda, però li has de jurar que l'ajudaràs fins amb la vida. Llavors ell entra, va a terra, el porten en un palau que està la mestressa, que el rep a l'escala, i tot el palau de dol, obert de robes negres de dol, i que ens expliquen de Joana la Boja, que estava boja d'amor pel seu marit i que va portar dol tota la vida. Però esclar, en Pep Maioles em diu, és que això és l'Albufera. Clar, no és Valladolid, que no hi pots entrar en barca. I què diu aquesta senyora? Com es presenta? Ella era la vídua del comte d'Holanda, del duc de Borgonya, del duc d'Hainaut, del duc de Brabant. Ell què diu? Soc, això, com enganyen en la censura, diu, soc la comtessa d'Holanda.
esclar, ella era comtessa d'Holanda, com a mínim vídua. O sigui, en aquell moment potser la comtessa d'Holanda era la dona de Carles I, però ella havia estat la comtessa d'Holanda. Diu, soc la comtessa d'Holanda, m'has d'ajudar un desgraciat que em té tancada aquí, que m'ha matat el pare, que m'ha matat els germans. Clar, què ha passat? Hi ha teories que diuen que entre les cases regnants, que tots eren germans, cunyats, sogres, consogres, tot això, que es van pagant entre ells. Resulta que hi ha una epidèmia de la família reial espanyola que es mor a quasi tothom. Però aquí t'està dient, és que hi ha algú que m'està matant, els germans que m'està matant, m'ha matat el pare, que no sé què, que em té tancada aquí, i jo vull sortir d'aquí. M'has d'ajudar a marxar d'aquí. I aquest senyor aconsegueix atacar en el dolent aquest i, com al balcó de la Julieta, van deixar una corda amb la princesa, la fiquen a la barca i fugen a alta mar. O sigui, Joana la Boja s'escapa de Silla. Quan passa això, hi ha una revolta a la ciutat. Quina ciutat hi ha al costat de Silla? València, que és la gran capital d'aquell moment. Què passa en aquell moment? Les Germanies. Es pot lligar, casualment ho diu així. No diu per enlloc germans ni coses d'aquestes, però està posat. Que quan entren els nous de Colom a la ciutat, la gent està amagada darrere de les finestres, aviam aquests quins són, són dels nostres, són els bons, la gran festa. Això és el que diu l'Orland Furiós a l'última versió del 1632. Les Germanies són una miqueta abans. Però què m'ha passat? Jo aquest any volia parlar d'altres temes, però aquests últims 40 dies he acabat de llegir les novel·les exemplars de Cervantes. I al principi, no hi veig res, no trobo un fil d'entrada, no hi ha un forat, fins que no m'adono una cosa. Novel·les exemplars, si diem en català, es pot entendre d'una mica de malícia de dues maneres. O que és una novel·la, o com jo he vist molt a prop de França, és una novel·la. O sigui, a França els telediaris, les notícies són les novel·les. O sigui, les noves. Quina nova portes? O sigui, que en comptes de ser un llibret que explica coses infantils, t'està donant notícies, que és el que jo actualment crec que hi ha a les novel·les, les novel·les exemplars. I arriba amb una que es diu El gelós extremeny, que ara us la resumiré una miqueta. És un senyor que fa fortuna i és vell i es casa amb una joveneta i comença a agafar gelos de que la seva dona tan joveneta i ell tan vell, i la tanca en un gran palau, tira paret cap amunt, tots els jardins amb parets altíssimes que no es veuria el paisatge, només veus el cel si mires cap amunt, queda tot tancat, que té un gran taronger al jardí, o sigui, un camp de tarongers, que està al costat de l'aigua. Dic, ostres, això me sona a Silla. Molt bé, doncs aviam què més passa. Llavors van passant coses fins que resulta que hi ha un jove d'aquests tocacampanes, que diu, aquí dins què passa? Jo vull veure aquesta senyora que ha de ser guapíssima, que la tenen tan guardada, i al final aconsegueix entrar dins del palau. Però bueno, fent unes històries tremendes. I què passa? Vaig llegint i diu, i quan entra dins hi ha unes 5 o 6 dones que estan guardant, perquè no hi podia haver cap home en aquest palau, cap home, que estan guardant la gran dama. Resulta que hay revuelos de palomas. Ai, carai. I passes 3 o 4 pàgines i hi ha un espant que es desperta el senyor aquell que el tenien adormit amb una droga i hay más revuelos de palomas. Ai, ai, ai. Què passa aquí? Doncs que hi ha un moment que diu,
és que aquest senyor gran es deia Filippo. Molt bé, pues Filippo. Però hi ha un moment que diu, porque el viejo Filippo, ja està. Posem viejo Filippo en català. El vell Filip. I qui és el vell Filip, si anem amb una mica de picardia? Felip el Vell. Què passa a l'època de Felip el Vell? Que té Joana la Boja tancada. Llavors, què t'està dient? Que a Silla, en el Gran Taronjà, o sigui, Valladolid segur que no, allà diu Sevilla, però bueno, Sevilla és Silla, i taronjà, i aigua, i no sé què, això és Silla. Resulta que ara tornem a l'Orland Furiós. Resulta que en l'Orland Furiós, us vaig explicar l'any passat, que Joana la Boja s'entenia amb un net de Colom, en Joan Antoni Colom, segons sembla, podria ser un altre parent, però ha de ser en un cercle de 3 o 4 persones, i que en l'Orland Furiós que tenen una filla, o sigui que hi ha una filla de Joana la Boja, la reina, que és una Colom Aragó. Doncs ara tornem aquí. I clar, Felip el Vell mor jove. Vull dir, va deixar una vídua jove, no? I fins ara pensaven que la tenien tancada perquè no es tornés a casar, perquè si es casaven amb el rei de França, que el rei de França seria el rei d'Espanya, perquè com Isabel la catòlica, el seu marit era el rei. Clar, si ara es torna a casar amb un altre, el marit de la reina serà el rei i el regent, que és el seu fill, és un príncep i un nen, tu que ets un desgraciadet, te'n tornes cap a Flandes. Podia passar perfectament. Mama, tu no surts d'aquí perquè tens molt males intencions. Clar, si et deixes sortir, tu em fas fora. Per tant, jo no puc permetre, tu estàs tancada. Això és el que pensava fins a aquest moment. Llavors, què passa? Que veiem en l'Orland que Joana la Boja està amb un net de Colom i que tenen una filla. I llavors, quina és la conclusió? Mama, tens una nena, però no tindràs un nen. O sigui que tu, el teu colomí, ni mirar-lo. Si trobo el colomí a prop, és que li tallo un coll. O l'envio a Galeres, o l'envio a Amèrica, o el que sigui. I a les novel·les exemplars, què passa? Que al final es desperta Felip el Vell, els troba la nena aquesta dama que li van guardar dormint en el pit, castament, diu la novel·la, castament, en el pit del fulano que ha entrat en el palau, i al cap de 3 dies el pobre marit es mor. Llavors, què passa? Quan estaven a Flandes, el senyor era ell, i segons diuen era una mica boig, quan veia unes faldilles s'esverava i posava les banyes a la seva dona. Però quan venen aquí, què passa? Que ella és la reina. O sigui, un marit gelós moltes vegades ha matat a la seva dona, una gran desgràcia. Però és que el drama de Felip el Vell és que la seva dona és la reina, no pot matar el rei. És un regicida, o sigui, si ell mata la reina, els súbdits que estan al país de la reina l'agafen i el pelen o perd el regne, o sigui, s'ha d'aguantar. O sigui que si la reina està a davant d'ell amb el Colom, què ha de fer? Pues resulta que es mora. Vull dir, és una cosa que trenca molt. Llavors què passa? Que hi ha una filla que és una Colom, que ens la fan passar per filla pòstuma de Felip el Vell. Llavors, a la següent novel·la és la il·lustre fregona, que ja t'estan avisant. Il·lustre fregona és que hi ha una noia en un hostal que diu, què fa aquesta noia aquí, que no la feu treballar, que no és una minyona? Diu, oh, és que va venir fa molts anys, que era un bebè, la portava no sé què, va venir una gran dama amb aquesta nena, li va dir que no la podia tenir a casa seva, ens va donar diners perquè la mantinguessin, que ja la vindria a buscar. Ah, molt bé, no hi veig res.
I al final de la novel·la ve un senyor molt important, principalíssim, i diu, és que jo soc un senyor molt important i resulta que s'ha mort un criat de la meva casa i m'ha dit que tenia una filla que jo no sabia que tenia. I llavors explica com va tenir la filla. Diu, jo vaig entrar, jo soc molt important, però jo vaig entrar fa 20 anys a un palau immens, importantíssim, d'una dada molt més important que jo, i la vaig violar. Vaig entrar a la seva habitació i la vaig violar. Diu, i ara se m'ha mort el criat, ho sabia, i m'ha confessat que aquesta dona va tenir una filla i que la va deixar per aquí, i l'estic buscant. Evidentment, el típic d'aquelles novel·les, papà, un fill, no sé què, i es coneixen. O sigui, què t'està dient? Que morta, se suposa, Joana la Boja, si aquesta nena se la protegeix d'alguna manera, o aquelles històries que apareixen de que hi ha un fill d'un rei que està criat per uns pagesos o no sé què, o no sé quantos, però el senyor que estava dormint amb la dona aquella que estava en el Palau dels Tarongers, al final va a rescatar una filla que ha tingut amb aquella senyora. Però el més gros encara és que, per les coses que ens va venir sabent, són dos amics, hi ha dues noies, i resulta que es casen, ja s'havien conegut els fills abans, i es volen casar. I què fan? Diu, mare, com que som consanguinis, demanarem dispensa. Encara que siguem germanastres o cosins o el que sigui, que s'hauria d'acabar de perfilar. Què passa? O sigui, t'està dient que els Colom es casen amb una reina, amb Felipa, aconsegueixen tenir descendència amb Joana la Boja i que hi ha una altra aliança que no en tenim ni notícia. Perquè diuen que aquesta princesa es va casar va ser reina a Portugal. Però esclar, van sortint coses, hi ha coses que no encaixen fins que s'entenen, però sí que pràcticament hi ha 3 generacions de Colom que es casen amb reines, més o menys, almenys 2 primeres, i després l'última sembla ser que un altre Colom es casa amb una Colom Aragó, que no ho acabo d'entendre. Llavors, conclusió, els Habsburg, els àustries, o sigui, Carles I i Felip II, és que estan tremolant perquè el rei és el Colom d'aquell moment. Ells són els usurpadors. Si hi ha una revolta, és que cauen. Si el partit dels Coloms, el partit dels parlamentaristes, a Esternuda, necessiten una inquisició per tallar caps, per impedir que es publiquin llibres, per fer callar la gent, per ficar els Coloms a la presó, per tenir-los entretinguts en plets, perquè no tinguin ni un gram de terra a Amèrica, perquè a la que refacin una mica, és que, clar, quan Joana la Boja està amb el Colom, si ella es pot sortir de Silla, diu, el rei és el Colom, perquè és el nou home. I Carles I, tu, cap a Holanda. Perquè a més m'has tingut tancada aquí i ja no ets el meu fill, no et vull veure més, ets un desgraciat. I no tinc un fill de punt perquè sóc jo. Llavors, a la següent generació ens tornem a trobar el testament, aviam, pensem, el testament de Joana la Boja. Diuen que Joana la Boja estava boja, per tant, no podia testar. Però que a l'últim minut va recobrar el senderi, que és que també hi ha coses que estan explicades molt convenientment, que va recobrar el senderi i li van deixar fer testament, que evidentment aquest testament diu que Carles I és el seu hereu. O sigui, el tio que ha tingut 50 anys tancada, i que no pot fer res, ni pot estar amb l'home que ell estima, ni res, aquest home és el seu hereu. Jo trobo que el més lògic és que ella digui, aquesta nena que he tingut amb el Colom, o un altre dels meus fills, és el rei d'Espanya. I tu, Carles I, diu, mama, com que jo sé el que tu vols fer, no t'ho deixo fer. O sigui que Felip II es troba que, esclar, el seu pare està desheretat de la seva àvia. Com pot dir, jo soc el rei d'Espanya si el meu pare està desheretat? Aquí hagués heretat Joana la Boja, que no és boja. Passa que per tenir-la tancada han de dir que és boja. I, bueno, bàsicament era això.
I només fer veure que Felip Hermós, o sigui, les argúcies, no? O sigui, com ho fan? Et diuen el viejo Filipo, fixeu-vos-hi bé. Llavors, què s'ha de fer? Pensar en català. Vull dir, en castellà no es veu. Viejo Filipo no vol dir res. Ara, el vell Filip, que a més Filip és la manera que us devia dir, perquè era francòfon, o sigui, en francès Felip és Filip, a més t'ho identifica, encara que diguin d'altres, no, és que això és un arcaïsme que no sé, no. Posa Filip perquè és en francès. I els flamencs, a la cort de Flandes, parlaven francès perquè eren Borgonya. El vell, pensem, diu, oh, és que és en ve alta. I què? És que no ho volem entendre o què? I tot el Quixot, tots Cervantes, en Llacres d'Entornos, tots estan fets així. Res més. Molt bé. És que ens donen això amb un plàstic i encara no sabeu com és. Bé, realment fascinant. Ja ho sabeu, en sortint d'aquí agafeu les novelles exemplars i aneu-les fullejant, perquè si ell solet ja ha vist tot això, doncs imagineu-vos el que faríem 200 ulls mirant i cercant en aquesta línia.